tothom té clar el seu itinerari, el seu company, les seves tasques. Els treballadors del Centre d'Urgències i Emergències Socials de Barcelona es coordinen per iniciar una ruta nocturna a la recerca de persones que dormen al carrer. El noi que ha passat per tots aquests punts, els dos casos que m'han passat més concrets, pues, irà fent. Cada equip, format per un psicòleg, un treballador social i dos voluntaris de la Creu Roja, cobrirà una zona determinada de Barcelona. Aquest grup en concret patrullarà els carrers de l'Eixample i amb l'ajuda d'un mapa realitzat per serveis socials s'acostaran al Sense Sostre per informar-los. Els expliquen que, si ho volen, poden fer nit en alguna de les 108 places que el consistori ha habilitat al Centre d'Estades Breus, un cop ja s'ha activat la fase de fred a nivell 2, quan les temperatures poden arribar als 0 graus. No és només venir a dormir i a sopar i a esmorzar i a dutxar-se, sinó que el que pretenem, tant aquí com el que fem en tots els altres centres de persones sense sostre que tenim durant tot l'any, doncs és intentar que aquestes persones entrin també amb el que són els nostres itineraris d'inserció social. Perquè també, a més, potser algunes d'aquestes persones no saben que es poden acollir a tota una sèrie de serveis que tenim nosaltres durant tot l'any. Aquest centenar de places, creades en èpoques de molt de fred, se li sumen les 75 del Centre d'Acolliment Nocturn d'Emergències, que va obrir el passat 1 de desembre, i a les més de 1.200 d'allotjament diari per a persones sense sostre repartides en diferents centres de la ciutat.